Segon d'ESO, tema àlgebra. Apartat 5, productes notables. En els vídeos anteriors hem après a sumar polinomis i a multiplicar polinomis. En aquest vídeo anem a veure una sèrie de productes més importants, el que anomenem productes notables. Què passa quan elevem un binomi al quadrat o què passa quan multipliquem dos productes on un és bàsicament igual que l'altre, el que anomenem suma per diferència. Veurem que aquests casos són molt especials i que cal i és superimportant que vos aprengueu les formuletes que donarem. Ok? Comencem. Punt 5. Productes notables. Veiem en primer lloc que anomenem productes notables. Definició. Anomenem productes notables a certs productes de binomis molt útils a l'hora de treballar. Abans de continuar, cal que recordeu què és el que anomenem binomi, ¿vale? El que anomenem binomi. Un binomi és el polinomi de dos termes. Per exemple, 2x més 5 és un binomi, ja que tenim un terme i un segon terme. X quadrat menys 3 també serà un binomi, o x més 5 també és un binomi. Per tant, tot el que anem a dir ara servirà i serà útil si el que tenim són binomis, és a dir, polinomis de dos termes. Si tenim polinomis de més de dos termes, tot el que estem dient ara serà mentira. Ok? Així que comencem. 5.1 quadrat d'una suma. Veiem en primer lloc què entenem per quadrat d'una suma. Diu, nota, un dels productes més utilitzats és el quadrat d'una suma d'un binomi. Calculem-no. Mireu, el quadrat d'una suma no és més que agarrar un binomi, d'acord? A més B, A pot ser qualsevol terme, B pot ser qualsevol terme, i elevar-lo al quadrat. Bueno, la forma més fàcil de fer A més B al quadrat, fixeu-vos que A més B al quadrat no és més que A més B per A més B. Luego anem a calcular-lo de la forma més simple que n'hi ha. Simplement és col·locar-lo com a producte. En aquest cas, recordeu que quan hi ha una multiplicació, el primer terme multiplica al primer i al segon se multiplica tot per tot. Luego, A per A ens donarà A al quadrat, A per B ens donarà AB, i ara este segon terme tindrà que multiplicar també a tot el segon terme. Luego, B per A també el podem identificar BA o AB, que és el mateix, ja que no importa l'ordre, i B per B, que serà B al quadrat. Si vos fixeu, ara si agrupem termes semblants, aquest terme està soles, luego és A al quadrat, AB i AB són semblants, luego un AB més un AB ens quedarà 2AB, i B al quadrat, que és B al quadrat. Fixeu-vos que aquesta formuleta que hem obtingut serà la formuleta que donarem sobre del quadrat d'una suma, ¿vale? Però de moment, simplement vull que veieu com l'hem aconseguit calcular, simplement multiplicant el terme A més B per A més B, és a dir, que tinc el quadrat d'un binomi, lo podem calcular d'una manera molt simple com multiplicant este binomi per el mateix, d'acord? Veiem això aplicat a un exemple pràctic. Per exemple, tenim 2 més x tot al quadrat. Doncs 2 més x tot al quadrat lo podríem calcular d'una forma molt simple, és a dir, 2 més x per 2 més x, que és això el que és elevar al quadrat. 2 més x per 2 més x seria el primer per tot, és a dir, 2 per 2, 4 i 2 per x, 2x. I ara, x per 2, que són 2x, i x per x, que seria x quadrat, luego seria 4, que tenim aquí, este terme i este terme són semblants, 2x més 2x seran 4x i finalment x quadrat. Bueno, aquesta seria la forma, diguem-li, normal de fer-ho. Però resulta que aquest, el que anomenem quadrat d'un binomi, lo gastem moltíssim i per tant va ser molt útil que vos aprengueu la forma ràpida de fer-lo, ¿vale? Mireu, aprèn, i quan dic aprèn és perquè això lo vaig a preguntar a classe i va a puntuar, d'acord? Me dedicaré en classe a preguntar-vos si vos sabeu la fórmula o no. I anirem preguntant-lo a tothom. Per tant, faena que teniu a banda de copiar el vídeo, aprendem-vos aquesta fórmula que tenim aquí baix. I l'enunciat, d'acord? Diu, mireu, el quadrat d'una suma d'un binomi, el quadrat d'una suma d'un binomi, o simplement el quadrat d'una suma, és igual a el quadrat del primer més el doble del primer per el segon i més el quadrat del segon. Què volem dir amb això? Mireu, A més B és la suma que està elevada al quadrat. Serà al quadrat del primer, és a dir, parèntesis, col·loquem l'A i lo elevem al quadrat. Vull que el feu de moment sempre amb el parèntesis, perquè vull que això se vos quede clavat al cap. Per tant, serà el primer terme que és A elevat al quadrat, més el doble és multiplicat per 2, més 2 vegades el primer terme que és A per el segon terme que és B, més 2A per B. I més el quadrat del segon, més el quadrat del segon, agarrem el segon terme, lo fiquem entre parèntesis i lo elevem al quadrat. Vull que aquesta formuleta vos l'aprengueu. I aquest enunciat també, el quadrat d'una suma, fixeu-vos, el quadrat d'una suma és igual al quadrat del primer, més el doble del primer per el segon, més el quadrat del segon. ¿Vale? Bueno, una vegada que ja sabem el que tenim que aprendre-nos, anem a aplicar-lo a una sèrie d'exemples. Mireu, exemples.
Imagineu que tenim aquest binomi i més x elevat al quadrat. Pues segons la fórmula, i més x elevat al quadrat serà igual. El primer terme elevat al quadrat, parèntesis, la i al quadrat, més el doble, dos vegades, del primer terme per el segon, ¿vale? I més el segon terme, entre parèntesis, elevat al quadrat. Una vegada que el tenim col·locat així, anem a desenvolupar-lo. I al quadrat, pues és i al quadrat. 2i(x) no és més que 2i(x), ja sense els puntets. I x al quadrat no és més que x al quadrat. En aquest cas és molt simple, ara em puc ficar directe, però acostumbreu-vos a fer-lo sempre així. Un altre exemple, per exemple, 3x més 5 tot al quadrat. Això serà parèntesis 3x al quadrat més el doble, és a dir, 2, per el primer terme, per 3x, i per el segon terme, per 5. I més el segon terme, entre parèntesis, al quadrat. Si això el desenvolupem serà 3x al quadrat, serà 3 al quadrat, que són 9, i x al quadrat, que són x quadrat. 2 per 3, 6, i 6 per 5, 30. 30 què? X, 30x. I finalment 5 al quadrat, que són 25. ¿Vale? I això seria el quadrat d'aquest binomi. Fonamental que vos l'aprengueu. Lo anem a gastar sempre, i si el feu mal vos ficaré un 0. Això és fonamental. Mireu, per últim, aquesta nota, diu, nota, els valors de A i B sempre s'agafen sense signe. Quan jo col·loque els valors de A i B, tant en els parèntesis com aquí o aquí, los fique sempre sense signe. Me dona igual que siguin positius que negatius. En aquest cas són tots positius, però se col·loquen sempre sense el signe. El signe ja lo col·loquem aquí, ok? Bueno, continuem. Bé, una vegada que ja sabem com se fa el quadrat d'una suma, anem a veure el quadrat d'una diferència, que bàsicament va ser igual, amb un simple canvi. 5.2, quadrat d'una diferència. Nota, diu, el quadrat d'una diferència recordeu-nos que és més que resta, el podem calcular com? Igual que he fet abans. Anem a veure primer a calcular-lo a lo bruto. A menys B elevat al quadrat. Pues A menys B elevat al quadrat serà A menys B per A menys B. I això què seria? A per A al quadrat. A per menys B menys AB. Menos B per A, que lo podem també escriure com menys AB, ja que no importa l'ordre, i menys per menys, més, i B per B, B al quadrat. Fixeu-vos que al quadrat és al quadrat, menys AB i menys AB, menys 1 i menys 1, menys 2AB i més B al quadrat. Aquesta serà la fórmula que anem a obtindre, però no vull que us l'aprengueu així. Apreneu-lo com diem a partir d'ara, ¿vale? Com hem dit abans, això s'aprèn, ¿vale? Es pregunta a classe i puntua, d'acord? Mireu, s'aprèn. Diu, el quadrat d'una diferència d'un binomi és igual a el quadrat del primer menys, cuidao en això, menys el doble del primer per el segon i més el quadrat del segon. Vale? És a dir, que si tinc el quadrat d'una diferència, se diu que el quadrat d'una diferència és igual al quadrat del primer menys el doble del primer per el segon i més el quadrat del segon. Això s'aprèn. I en formuleta ens quedarà que A menys B al quadrat, això és la diferència, serà el quadrat del primer, el primer entre parèntesis elevat al quadrat, menys el doble, 2, per el primer, que és la A, per el segon, que és la B, i més, entre parèntesis, el segon elevat al quadrat. ¿Vale? Vull que el fiqueu de moment sempre així. ¿Vale? Anem a aplicar això, però abans d'aplicar-ho, noteta. Ara més important que abans. Nota, diu, fixat. El valor de A i B es prenen sempre sense signe. El valor de A i B es pren sense signe. El signe ja lo col·loquem aquí i aquí. El doble, quan és una diferència, serà negatiu i quan és una suma és positiu. I els que són termes del quadrat sempre són positius. ¿Vale? Veiem això en un exemple. Exemple, mireu, uns quants que hem ficat. X menys 3 al quadrat és una diferència, luego serà primer terme, X al quadrat. Menos, important, doble, 2 per el primer i per el segon, 3, sense signe. El signe ja l'he col·locat aquí, ¿vale? No porta signe. Més, sempre és més, i parèntesis, el segon terme, sense signe, al quadrat, que això són x quadrat, 2 per 3, 6, luego menos 6x i 3 al quadrat, que són 9. Un altre, parèntesis, 2x menys 1, aquí m'he deixat el quadrat, doncs va, lo fiquem. 2x menys 1 elevat al quadrat serà el primer terme, entre parèntesis, 2x elevat al quadrat, menys el doble, 2 per el primer terme per 2x i per el segon terme per 1, sense signe, el signe ja l'he ficat aquí, i més, perquè sempre és més, el segon terme entre parèntesis i elevat al quadrat, que serà
2 al quadrat, 4. X al quadrat, x quadrat. 2 per 2, 4, i per 1, 4. 2 menys 4 i x. I 1 al quadrat, que és 1. Un últim exemple. 3x menys 2y, tot entre parèntesis, elevat al quadrat. Això què serà? Igual a què? Primer terme entre parèntesis, elevat al quadrat, menys el doble, menys 2, que és el doble, per primer terme i per segon terme, torna a dir-ho, sense signe. El signe ja l'hem col·locat aquí. I això sempre més segon terme entre parèntesis, elevat al quadrat. I ara ho calculem. 3 al quadrat, 9, i x al quadrat, x quadrat. 2 per 3, 6, i per 2, 12. 12 què? X, i més 2 al quadrat, 4, i al quadrat, ok? Fixeu-vos que és fonamental, vale? Fixeu-vos, repetiu-lo les vegades que calga fer-ho. Si això ho teniu que escriure 5 vegades, fins que es quede al cap. Bueno, i per últim anem a veure l'apartat 5.3, que és el que anomenem suma per diferència. També és fonamental, igual que els anteriors. En primer lloc, anem a veure què entenem per suma per diferència. Diu, nota, quan multipliquem dos binomis iguals, llevat que es diferencien en el signe d'un dels termes, diem que tenim una suma per una diferència. Fixeu-vos, això és una suma per una diferència. Tenim 2x més 5 per 2x menys 5. Estos dos binomis, este terme és igual a este. Este terme és igual a este i únicament se diferencia que este suma i este resta. Això és una suma per diferència. Segon cas, x menys 3 per x més 3. Este és igual que este és igual que este. I únicament se diferencia que este resta i este suma. Això també se diu suma per diferència, encara que és una diferència per una suma, ¿vale? Tot això es considera suma per diferència. Doncs bé, abans de començar, el que anem a fer és veure, anem a calcular, ¿vale? Com es calcula una suma per diferència de la forma amb tots els passos, ¿vale? Veiem en primer lloc com dona el producte d'una suma per una diferència. Tinc que fer a més b per a menys b, recordeu que serà primer per tot, per este i per este, a per a quadrat. I a per menys b ens quedarà menys ab, ¿vale? Ara seria la b per este i per este, luego b per a més BA o més AB, ¿vale? Lo coloquem ja més AB perquè queda més simple. I menys per més per menys ens quedarà menys i B per B, B al quadrat. Fixeu-vos que menys AB i més AB se'n va l'un en l'altre. I què es queda? A quadrat menys B quadrat. Aquesta seria la fórmula. Però com vull que vos l'aprengueu? Doncs vull que vos l'aprengueu com hem dit abans. Torna, això és pregunta a classe, cal aprendre-lo, ¿vale? Mireu, s'aprèn com diem aquí. Diu, el producte d'una suma per una diferència és igual al quadrat del primer terme menys el quadrat del segon terme. És a dir, que el producte d'una suma per una diferència és igual al quadrat del primer terme menys el quadrat del segon terme. En formuleta, a més b per a menys b, suma per diferència és igual al primer terme, entre parèntesis, al quadrat, menys el segon terme, entre parèntesis, al quadrat. S'aprèn. I com hem dit abans, i ho torno a dir-ho perquè quede clar, nota, A i B s'agafen sempre sense signe. A i B s'agafen sense signe, com sempre, ¿vale? No canvia. Pues anem a veure un parell d'exemples ja i acabem el vídeo. Per exemple, 2x menys 3 per 2x més 3. Suma per diferència, tots els termes són iguals, llevat del signe. Doncs és el primer terme entre parèntesis elevat al quadrat menys el segon terme entre parèntesis elevat al quadrat. I què es quedarà? 2 al quadrat, 4. I x al quadrat, x quadrat. 3 al quadrat, 9. 4x quadrat menys 9. Un segon. X cub menys x quadrat per x cub més x quadrat. Suma per diferència. Igual a igual llevat del signe. Doncs serà primer terme entre parèntesis elevat al quadrat menys segon terme entre parèntesis elevat al quadrat. Bueno, x al cub i tot elevat al quadrat, recordeu que potència d'una potència se multipliquen els exponents, llavors quedarà x elevat a 6. I x al quadrat, tot elevat al quadrat, 2 per 2, 4. Llavors quedarà x a la sisena menys x a la quarta. I un últim exemple, ja perquè quede clar del tot, 3x més 5i al cub per 3x menys 5i al cub. Suma per diferència. Doncs, primer terme entre parèntesis elevat al quadrat menys segon terme entre parèntesis elevat al quadrat. Això es quedarà 3 al quadrat, 9x al quadrat, menys 5 al quadrat, 25, i al cub, tot elevat al quadrat, potència d'una potència, multipliquen els exponents i quedarà i a la sisena.
Ja amb això acabem aquest vídeo i us recorde que vos preguntaré totes aquestes fórmules i la manera d'expressar-lo. Fins aviat!